Menuts, ja ho tenim, ja. El primer pas, recollir el dorsal. Aviam demà com acabem. I no veus el tinglao que he montado. Bueno, Payu, Mañana por todas. a per totes. There's no money, there's no possessions, only obsession. I don't need that shit. Take my money, take my obsession. Buen día, ¿qué digo, Macu? Aviam. Estar ahí grabando un poquito lo que hay Uah! dentro. Que se vea que está completo. S'ho han currat. Bueno, estem a punt d'arribar a Mura i portem, jo què sé, 37 quilòmetres superdurs des de Rellinars fins ara, duríssim. I arribem al segon avituallament. Aviam, l'Aleix s'ha trencat una mica allà la pujada, però ja arriba, ja està. Vinga, crac! Bueno, sortim de Mura i a por todas. Ja 20 minutets i a Terrassa. 5 minuts. Espera, que ara ve el tram tècnic. I fins ara què era? 5 hores i mitja. Bueno, o algo així. 65 quilòmetres. Aquí està el crack. Collons, de senderillo. No veus el senderillo de Jordi Tarrés. Seguim. Buah! Deuen quedar uns 15 per arribar. Oh! Jo ho estic olorant. Molt bé, m'estic trobant molt bé. L'Aleix el porto darrere. O sigui que arribarem al temps
amb el temps esperat. Ja gairebé arribem a Can Torres, amb una estoneta hi som. Baixada, Can Candy i meta. Vamos, una puta passada. Puta mare! 8 hores 9:50. Oh!